Hola, jo sóc Esno. Avui som 27 d'agost de 2026. No trobava la cançó d'això. Eh, M'és igual, però la música, If I should stay or be alone. vale? És interessant. Però no podia. Per què? No entenc. I m'he rendit, però espera't, un moment. Cerca de cançons. Cerca de cançons. Clico i vaig buscar el vídeo i vaig trobar... I ja està, solucionat. No ho sabia. És una dada, però per mi és un descobriment nou. Adeu, que vagi bé i divendres potser més. Adeu.